Ja és desembre i arreu de Catalunya es dona el tret de sortida a la campanya nadalenca, amb la tradicional encesa de llums per tal d'estimular els compradors. Per primera vegada, Puigcerdà s'ha unit a aquest acte. I aquest dissabte a la tarda, l'alcalde, juntament amb el conseller nacional de Comerç, Josep Maria Requesens, han encès els llums de Nadal a la capital de la comarca. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Zero! És la primera vegada que es fa l'encesa de llums, i l'encesa de llums arreu de Catalunya és allò que significa l'inici de la campanya de Nadal. Efectivament, jo crec que aquesta serà una campanya de Nadal en què la gent ha de pensar, doncs, que també es mereixen donar-se una alegria i que és el moment, doncs, de demostrar a aquelles persones que estimem, demostrar-los el nostre afecte amb obsequis i al mateix temps contribuir a la dinamització de l'activitat econòmica. La intenció d'aquest acte és donar un cop de mà als comerciants. Sí, molt contents, la veritat. Ha sigut un acte, com deia, senzill, però molt simbòlic. A Puigcerdà, com tothom sap, som una vila turística i comercial, i per tant hem de fer accions potents i importants de promoció del comerç de la vila i també del sector turístic i de serveis. La campanya de tot el pont de la Puríssima i la Constitució fins a Nadal, Cap d'Any i Reis és un dels moments, des del punt de vista comercial, més importants per a la nostra vila. Per tant, el que volem fer és anar fent tot un seguit d'accions al llarg d'aquestes dates, que precisament el que serveixin és, una, perquè en gaudeixi la pròpia gent de la vila i de la comarca, i dos, també per atreure gent a Puigcerdà. Poques viles del nostre tamany i poques capitals de comarca del tamany de Puigcerdà tenen un comerç com el que tenim nosaltres aquí, de tanta qualitat, dinàmic, actiu, modern, i per tant el que necessitem, amb la mesura de les nostres possibilitats, és ajudar-lo amb tot allò que puguem.